Bona nit, el 9-9 i el 9-TV iniciem avui amb Sant Julià i Vilallaons la ronda de debats electorals abans de les eleccions municipals del 28 de maig. El d'aquest dimarts és el primer de 8 que emetrem cada dia. Aquesta setmana venen plats forts en rigorós directe i en la majoria de casos in situ, des de teatres i altres espais emblemàtics de cadascun dels pobles. En el cas de Sant Julià és un escenari molt interessant, ja que es disputaran l'alcaldia 4 grups, quan el 2019 només n'hi havia un. Això vol dir que es multipliquen les opcions que hi havia. I justament per abordar-ho i saber què proposen cadascun d'aquests partits, aquí al plató del 9-TV tenim els 4 caps de llista d'aquests partits que els dèiem. Cristina Sunyent, d'Acord per Vilatorta i Vilallaons, partit vinculat a Esquerra Republicana. Bona nit, com està? Bona nit, encantada de ser aquí amb tots vosaltres. També tenim la Montse Sans, que és el capdavant dels independents de la veu del poble. Montse, bona nit. Tu t'estrenes en política, benvinguda. I tant, bona nit. I qui també s'estrena al capdavant d'una llista és la Marta Cornelles, la candidata de Compromesos, partit sota el paraigua de Junts. Gràcies també per ser-hi. Bona nit. Gràcies a vosaltres per la invitació. I finalment també tenim en Lluís Creus, que va ser el dels últims a confirmar la candidatura, una llista del PSC que ens va sorprendre a última hora a Vilatortins i dels periodistes també. Per tant, bona nit i benvingut, Lluís. Bona nit a tots. El debat l'hem estructurat en 3 parts diferents. A la primera donarem 2 minuts a cadascun dels caps de llista perquè ens expliquin al final què hi fan aquí, qui són i sobretot per què es presenten, què volen millorar a Sant Julià i Vilallaons. Després serem nosaltres, els moderadors, qui els hi proposarem alguns temes de debat. Volem que opinin sobre què ha marcat l'actualitat al poble aquests últims mesos i també sobre els temes que creiem que marcaran aquests propers 4 anys de mandat. I tancarem el moment àlgid de la nit amb el famós minut d'or, que com ja saben, vostès que ens segueixen des de casa veuran que els candidats se'ls adrecen directament en primera persona i els intenten convèncer, els intenten exposar els seus arguments i els motius pels quals el dia de les eleccions han de triar la seva papereta. Dit això, Txell, també recordar que el debat, a més de seguir-lo ara en directe pel 9-TV, també es pot comentar a través de xarxes socials. Recordem que ho podeu fer amb el coixinet Osona 28M i coixinet el 9-9-28M. Repeteixo, coixinet Osona 28M i el 9-9-28M. Si els sembla, doncs, encetem els 2 primers minuts. Comença l'únic dels 4 partits amb representació a l'Ajuntament. Cristina Sunyent, endavant, quan vulguis. Bé, abans de començar, m'agradaria molt donar les gràcies al 9-TV per oferir-nos aquesta oportunitat de ser aquí avui, d'explicar el nostre projecte, i també donar les gràcies als dos moderadors, que dona la casualitat que un és de Sant Julià de Vilatorta i l'altre de Vilallaons. Per tant, quin honor estar entre vilatortins i entre vilallaonins fent aquest debat. Entrant ja en matèria, la gent de Sant Julià de Vilatorta i de Vilallaons ja ens coneix. Som Acord per Vilatorta i Vilallaons, som els que sempre hi som. Aquest 2023 ens presentem amb il·lusions renovades, amb una cara nova al capdavant i amb un equip, doncs, que barreja experiència d'haver estat a l'administració, però també barreja aires nous per impulsar, doncs, un canvi, una nova manera de veure les coses, i ens presentem, doncs, amb un programa electoral, penso que molt potent. Aquest programa electoral, evidentment, ve molt carregat, si l'heu pogut consultar ja ho haureu vist, però evidentment sí que hem d'establir unes prioritats de treball. I aquestes prioritats de treball, doncs, passen, evidentment, per la residència de la gent gran. Ja n'hem parlat molt, tenim una subvenció de 3,2 milions d'euros i volem que aquest projecte sigui una realitat. Una altra de les prioritats que tenim és la posada en marxa de la biblioteca. L'hem feta, però l'hem de dinamitzar. I necessitem un equip de govern que hagi apostat fort per aquest projecte des del minut 1, que se l'hagi creguda i, per tant, doncs, que cregui també en la cultura. A part d'aquests dos grans projectes, tenim també un projecte molt important per davant de transició energètica. No és un projecte nou, és un projecte que ja l'hem estat desenvolupant durant aquest mandat. S'han posat plaques solars als pisos de protecció oficial, a la llar d'infants Petoleia, al casal d'avis,
barris s'ha fet una inversió molt important per canviar l'enllumenat i passar-lo a LED perquè sigui més respectuós amb el medi ambient. Per tant, s'ha treballat molt en matèria de transició energètica, però som ABB i no en tenim prou. I tenim ja 4 grans projectes vinculats a camps solars i equipaments que no volem que frenin i volem que segueixin endavant i tenim moltes ganes de desenvolupar-los. Evidentment, més enllà de tot això, també hem treballat i treballarem en matèria de mobilitat. Volem pacificar l'Avinguda Nostra Senyora Montserrat, tenim un projecte molt interessant amb l'Avinguda Puig i Cunyer, volem treballar per obrir l'Avinguda Sant Llorenç. Corpus Vilatorta i Vilallongs té molta feina. Som un grup polític que ja ens coneixeu, estem molt acostumats a treballar per la gent i el que és més important, al costat de la gent. I el que volem és que al llarg d'aquests 12 anys el poble ha avançat, s'ha dinamitzat i el que necessitem ara és que la gent ens faci confiança per no parar, per seguir dinamitzant el municipi i sobretot per seguir al costat de les persones. Si li sembla ara també, doncs Montse una mica, ara és el teu torn, explica'ns una mica això. Doncs molt bé. Per començar m'agradaria fer un reconeixement a tot el meu grup. També m'agradaria fer un reconeixement a la gent que ens ha estat ajudant, perquè gràcies a ells sóc ara aquí. Som un grup de veïns i veïnes que estimem la nostra llengua, cultura i tradicions. Nosaltres venim aquí i no som un partit polític, som una agrupació de lectors. El nostre projecte comença i acaba al poble. Venim a ser part activa del canvi, perquè volem escoltar, volem sortir i observar, perquè hi ha moltes problemàtiques. Problemàtiques com, per exemple, la casa de colònies, Camp Planes, la problemàtica com l'urbanització del Puig i la Quintana, i també la falta de poda dels arbres del municipi, on les branques estan per sobre de les teulades i no han rebut ni resposta ni solució des de fa més d'un any. Nosaltres, aquestes problemàtiques i altres, d'una manera objectiva, les volem encarar. Creiem que és important escoltar la gent, creiem que és important escoltar el poble. Els projectes estan molt bé, però hi ha coses que potser no són grans projectes, però creen grans problemes a Sant Julià de Vilallons i també a tot el municipi. Som gent amb una mirada progressista, molt descontents de la política actual i volem recuperar la política de poble. Som un grup independent i anem de la mà d'Independents d'Osona. Tenim representació al Consell Comarcal i podem decidir. Tenim moltes subvencions i assessorament a l'igual que qualsevol partit polític, que això també s'ha dit. A vegades hi ha gent que dubta i és exactament el mateix. L'única diferència és l'autonomia. Tenim plena autonomia. I això és molt important per fer una feina ben feta. No volem fer partidisme. Creiem que realment el partidisme és un problema de la societat i no s'hauria de fer partidisme. Volem una societat justa i igualitària. Som gent treballadora i emprenedora. Hem fet campanya amb recursos propis. Ens ho hem treballat nosaltres amb humilitat. I continuarem treballant de la mateixa manera, amb humilitat, sempre mirant de baix cap a dalt. Dins del nostre equip hi ha persones relacionades amb l'educació, la sanitat, els serveis socials, la gestió comercial, enginyeria, dret, entre d'altres, amb molt grans valors, valors que fan falta a vegades. Tenim una capacitat de lideratge i organització i treballarem d'una manera resolutiva. Tenim voluntat de servei. Venim a fer una escolta activa, que de fet és el que trobem a faltar més, l'escolta. La gent es queixa molt de que no se'ls escolta i que no es mira i es procura pels problemes quotidians del poble i del municipi. Nosaltres creiem que realment és una responsabilitat molt gran entrar a l'Ajuntament. I nosaltres ho portarem realment així. No ho fem ni per una medalla ni ho fem per un valor econòmic. Per això també venim per independents. Tenim una actitud positiva i volem treballar pel benefici de tots. Montse, l'haurem de tallar perquè ens n'anem de temps. Perfecte. Més o menys. Si pot acabar molt breument, si us plau. Doncs era això. La nostra actitud és positiva i volem treballar en benefici de tots, tant si entrem a formar part d'equip de govern com des de l'oposició. Gràcies, Montse. Ara, Marta, el teu torn, una mica el que han explicat la Cristina i la Montse. Vale, qui jo sou? Com a presentació, bueno, ja ens coneixem tots també, sou de Sant Julià. A mi i a la gent del poble també ja em coneix, sóc la Marta Cornelles. Jo sabeu com em presento, jo sóc de Sant Julià, visc i treballo al poble, ja sabeu tots que em fa molta il·lusió ser alcaldessa
I el nostre grup, la nostra llista la formen un grup de veïns i veïnes que hem decidit fer un pas endavant. Som un grup, som una llista transversal i diversa que suma diferents sensibilitats i on volem que tothom s'hi senti representat des del més petit al més gran. Només així ens veiem amb la capacitat i la força d'assolir l'alcaldia de Sant Julià de Vilatort i Vilallons. I com sempre dic jo, som un equipazo. Ja sé que no és políticament correcte, però som un equip que entenem la política com una eina per donar facilitat i felicitat a la gent del poble. Si entrem a l'Ajuntament, això sí, sabem que tindrem molta feina, i una feina de gran responsabilitat, però no tenim por. En tot cas, ens fa respecte, però som un gran equip i jo sé que ho farem molt bé. Parlant una mica del programa, també tenim un municipi, això sí que ho he de dir, que és extern, tenim el nucli urbà, tenim les urbanitzacions, les Vilallons, les cases de pagès, i sí que heu de saber tots que us tindrem en compte en a tots i cada un de vosaltres. El tema del programa, així a punts, nosaltres, el nostre programa, el nostre pal del paller són les persones. Nosaltres som persones i treballem per persones, això ho hem dit des del primer dia. El tema de la residència, com deia la Cristina, és un dels temes més importants. Volem vetllar, evidentment, per la gent gran, pel jovent, així és a trets, que no tenim gaire estona. A les escoles també hi lluitarem. Seguretat, una mica com a tots els pobles i a tots els altres grups. Volem vetllar pel poble, volem escoltar el poble i el nostre programa se centra en les necessitats que té el poble. I simplement volem això. Projectes grans potser no, però fer feliç i facilitar el dia a dia de la gent, els que vivim en el poble. I ja està. Si li sembla, Marta, ara escoltem el Lluís. Lluís, el seu projecte i per què ha decidit fer el pas, també. El projecte, bueno, entrem amb el Partit Socialista, que ens vam engrescar, i el que volem és que vagi bé el poble. Estic d'acord amb el que han dit totes tres. Tot el que està començat s'ha de continuar, s'ha de mirar d'acabar el millor que es pugui, i després s'han de fer coses noves que potser toquen més directament amb la persona. Necessitats que té la gent del poble. I mirar de fer-ho, doncs, el millor que es pugui. Vull dir, és que no hi ha gaire res més a dir, vull dir, és d'això. Amb aquestes quatre primeres intervencions encetarem el debat en si. De fet, ens va molt bé, perquè tots quatre han parlat de persones. Nosaltres volíem començar precisament obrint el capítol d'atenció a les persones. La Cristina, la Marta, han citat també la residència de gent gran. És un dels projectes que més s'ha parlat aquestes últimes setmanes. També sabem que serà un dels projectes del mandat. Comencem amb la Montse, abans ha obert torn la Cristina, ara convidem que sigui la veu del poble, que es posicioni respecte a aquest tema. Com de prioritari és per vostès que això vagi endavant? Nosaltres, primer de tot, seria important puntualitzar que per nosaltres tot el que sigui un benefici pel poble és important. Això que vagi per davant. Però qualsevol projecte gran requereix d'agafar les coses amb responsabilitat. I això vol dir que un projecte s'ha de mirar molt, i més quan no és un projecte amb diner públic. Entenem que això no és un projecte encara, sinó que és un avantprojecte, almenys pel que se'ns ha explicat. Llavors, a nosaltres ens interessaria molt saber que, donant el volum econòmic que comporta aquest avantprojecte, doncs saber el percentatge de gent que beneficiarà el poble i el municipi. Penso que és bàsicament el més important. De banda, de saber, per exemple, doncs, una de les coses importants també seria saber, doncs, si la data de finalització no es compleix, quins serien les problemàtiques que existirien al municipi. Pensem que això també és important saber-ho, perquè també ens hem adonat, doncs, que a vegades un proposa i les coses no surten com un vol, perquè no depèn tot d'un mateix, no? Llavors, hem de saber, doncs, econòmicament de què estaríem parlant. També ens interessaria saber quina viabilitat econòmica té la residència en un plaç de 10 anys, més o menys, no? Què valdria el seu manteniment de cost, més o menys anual? Ens interessaria saber, doncs, aquests diners que es demanen al banc, perquè si és cert que reben 3 milions, però també és cert que se'n demana un al banc i l'altre surt del romanent de l'Ajuntament, si no es va mal entendre. Doncs, exactament, aquest interès, més o menys, quin interès pagaria
i on repercutiria? Perquè són diners que han d'acabar sortint i entenem que d'algun lloc o altre s'acabaran retallant. Totes aquestes preguntes ens interessen molt, perquè precisament volem fer una feina ben feta, perquè no hi hagin problemes, com amb altres coses hi han hagut. Llavors, nosaltres creiem que, depèn de les contestes que hi hagin a darrere, seria important valorar que actualment, de 65 a 100 anys, hi ha unes 500 persones a Sant Julià, gairebé 600. Llavors, això, amb el temps, anirà a més. Demanem, potser no seria la millor opció mirar més per fer, per exemple, més intensament temes sociosanitari, ampliar serveis, per exemple, del centre de dia, d'horari i de serveis. No es podria observar també el tema de pisos tutelats, que també és una opció molt bona, i si la fas municipal anirien directament segur per la gent del municipi. A mi m'agradaria, doncs, si ens poguessin explicar una mica això, no? Exactament, quanta gent es beneficia, perquè entenc que si és un projecte que ja el miren endavant és perquè tot això està molt clar i se sap. Llavors, quanta gent, el número de gent, perquè és molt important, un volum econòmic molt gran, a quanta gent repercuteix? Deixarem, és en al·lusió a la Cristina Suinent. Si els sembla, deixem fer primer una ronda d'intervenció a tots els candidats, llavors si vostè vol aprofitar el seu torn per contestar o obrim el debat. Sí. Marta, en aquesta línia d'atenció a les persones, com de prioritari és per Compromesos la residència? Per nosaltres és prioritari, és el primer punt del nostre programa, i nosaltres entenem que el projecte ja està tirat endavant, que ja és tot ferm. Ja ens han donat la subvenció, per tant ja no ens podem tirar enrere. I nosaltres el que és un dels reptes més importants que tenim, i continuarem treballant amb el projecte i sobretot al costat de la plataforma ciutadana 1 de març del 2017, que són ells els que l'han fet possible, no? I nosaltres des del nostre partit, Junts ens donarà la mà, cercarem un assessorament, unes complicitats amb un equip tècnic, jurídic, perquè facin, doncs, aquest somni d'aquests veïns del poble, que és un projecte fet per veïns del poble, doncs, perquè es faci realitat, no? Vull dir que nosaltres lluitarem perquè això tiri endavant, si s'han de buscar més subvencions perquè no s'arriba per no haver de demanar diners, lluitarem i farem tot el que faci falta, però des de dins. Lluís, quin posicionament tenen des del PSC respecte al tema de la residència? La residència, bueno, està bé, el que passa és que potser sí que són molts diners i potser és per poca gent, no ho sé ben bé com està, és el que s'hauria de valorar una mica, que diu. Clar, si són tants calés i és per poca gent, per 60-70 persones, malament, entens? Vull dir que s'hauria de valorar bé, però bueno, si són diners que venen, sí que s'ha de mirar d'aprofitar al màxim, això sí. Cristina, el seu torn. Bé, com molt bé ha dit la Marta, doncs aquest és un projecte que va començar a caminar el 2017. Va començar a caminar el 2017 de la mà d'un grup de veïns. I sí que és veritat que darrere del projecte, doncs, hi ha moltes reunions, n'hem parlat moltíssim, però malgrat la voluntat tant de la plataforma impulsora com de l'equip de govern d'impulsar aquest projecte, sempre que parlàvem ens trobàvem amb un topall, que era el finançament. Era que estàvem davant d'un projecte molt gran, molt car, i teníem el problema del finançament. Afortunadament, no, aquí no ens hem rendit, ens ha tocat picar molta pedra, i ara en aquests darrers mesos l'equip de govern va fer un esforç molt important per redactar bé el projecte, perquè aquest projecte, doncs, fos atractiu de cara a aconseguir subvencions, i ens vam poder presentar en un dels fons Next Generation. Se'ns va atorgar 3,2 milions d'euros per tirar endavant el projecte, i amb aquests 3,2 milions d'euros del Next Generation l'escenari ens canviava completament. Perquè d'un projecte que sempre topàvem amb el finançament, de dir, hem de buscar finançament extern, ens haurà d'ajudar algun privat, el privat ha de treure una rendibilitat econòmica com aquell que diu immediata, teníem problemes amb això. Doncs aquests diners dels Next Generation ens donen viabilitat al projecte. Com molt bé heu dit, evidentment,
dius, ostres, el projecte val 5,2 milions d'euros i en tenim 3,2. Com ho farem per aconseguir la resta? Mireu, l'equip de govern, com ja us he dit, ha treballat molt per això i ho tenim tot previst i, evidentment, no ha estat només un projecte a l'equip de govern, ha estat un projecte que ja venia molt cuit de la plataforma impulsora, que els hi han de donar les gràcies perquè ells han persistit, l'han lluitat i a partir d'aquí, doncs, aquest projecte venia molt cuit d'ells. Però nosaltres què hem fet? Mireu, com que hem treballat molt per aconseguir subvencions, hem amortitzat 1,5 milions d'euros de romanent de tresoreria de la biblioteca. És a dir, com que hem aconseguit també subvenció per finançar la biblioteca, doncs aquests diners que teníem destinats a la biblioteca els podem treure i els podem posar al projecte de residència. Ja tenim 1,5 milions d'euros més per sumar en el projecte de residència. Després, el milió que ens falta, com ho farem? Doncs haurem de recórrer aquella paraula que fa una mica de por si no tens un estudi de viabilitat econòmica al darrere, que és endeutament. I ho dic així de clar. L'Ajuntament de Sant Julià, en aquests moments, té un 45% d'endeutament. Recordem que el topall, per qui no ho sàpiga, és el 75% d'endeutament. Si nosaltres ens endeutem per aconseguir 1 milió d'euros, doncs què aconseguirem? Aconseguirem arribar al 66% d'endeutament. Encara ens falta molt per arribar al topall. Val? I el més important és que aquest endeutament anirà amortitzant-se al llarg de 10 anys. O sigui, al llarg de 10 anys l'equip de govern haurà de pagar 200.000 euros anuals, sempre en el cas de que no aconseguim cap subvenció per poder-ho finançar, que jo tinc l'esperança de que amb el que s'ha treballat, amb el que ens sabem moure i amb projectes tan ben fets com aquest, doncs aconseguirem alguna subvenció que ens permetrà amortitzar molt més de pressa l'endeutament. Res, només dic que darrere d'aquest projecte doncs, hi ha un estudi de viabilitat econòmica que l'hem treballat doncs, amb la plataforma i que simplement doncs, ve a demostrar, és una gràfica i ens ve a explicar doncs, que l'endeutament anirà baixant al llarg d'aquests pròxims 10 anys i aconseguirem doncs, poder tirar endavant el projecte. Evidentment és un projecte que pot beneficiar molta gent perquè, com molt bé heu dit, la població que tenim, la realitat és la que és. Tenim una població envellida. Una població envellida que ens anirà cap a 600 persones entre 65 i 100 anys i aquesta gent doncs, ha de tenir la possibilitat d'envellir i de quedar-se al poble. Quin problema tenim amb altres opcions? Doncs tenim el problema de que hi ha un moment a la vida quan la gent se'ns fa molt gran i té molts problemes de dependència que no pot estar ni a casa, malgrat que hi hagi el SAT, malgrat els serveis que hi ha, ni al centre de dia, sinó que ha d'anar en una residència. I quan arriba aquest moment, volem que almenys 50 persones de Sant Julià de Vilatorta i Vilallongs puguin fer ús d'aquest espai i puguin complir amb el seu desig de quedar-se al municipi fins al final. Treballem per les persones i quina millor manera de demostrar que treballem per les persones impulsant i creient-nos al màxim aquest projecte. Torna ara de qualsevol rèplica, qualsevol pregunta que vulguin fer. Montse, sisplau. Bueno, la meva pregunta era la mateixa que fa una estona. Llavors, m'estàs contestant que la residència, que en teoria és de 50 places, sí. Totes 50 aniran per la gent de Sant Julià? No. Perquè mira, són públiques, no? Una de les coses que hem de fer és que ara, quan la residència comenci a funcionar, hem de tenir en compte que la Generalitat ha fet una aposta molt forta pel nostre projecte, concedint-nos aquest fons Next Generation. Val? Sí. Llavors, una de les següents feines que tindrem serà parlar amb Generalitat per aconseguir el màxim de places públiques possibles. Val? Ja et dic, Montse, d'entrada, perquè així ja no cal tampoc anar-hi aquí, que les 50 places públiques la Generalitat no ens en donarà. Ens donarà un percentatge de places públiques. Val? Això no és molt difícil de preveure perquè és una de les coses que s'ha de negociar. Però ens donarà un percentatge de places públiques. Llavors, per entrar en una plaça pública una persona que vulgui anar a la residència, expliquem, per si no ho sabem, com es fa. Mira, d'entrada el que necessites és que et valorin amb un grau 2 o 3 de dependència. Un cop t'han valorat, tu et vas apuntar a la residència que tu vulguis, que tu triguis. Per tant, si tenim una residència a Sant Julià, el més lògic és que la gent de Sant Julià que opta a plaça pública es vingui a apuntar a la residència de Sant Julià. Val? Per tant, el normal és que les places públiques s'ocupin amb gent de Sant Julià. Llavors, la segona opció que tenim sobre la taula per intentar doncs, que la residència sigui accessible és crear places de gestió municipal. És a dir, places que estiguin subvencionades per l'Ajuntament, crear-ne 5, 6, 8, les que facin falta, per intentar doncs, que la gent hi tingui accés. La resta de places que falten, doncs, evidentment, hi hauran d'haver algunes places privades, igual que passa a Sant Pere de Torelló, igual que passa a Taradell, igual que passa a totes les residències
del món mundial. Per clarificar i tancar aquest tema, crec que és important que es posicionin cadascun dels grups per el que he entès, del que explicaven residència, en canvi la Veu del Poble té un projecte diferent, parlava de pisos tutelats. Nosaltres realment creiem que si la residència no ha de servir per la gent del municipi, ells encara no tenen la resposta a la pregunta que he demanat, no m'han sabut dir quanta gent podrà optar a la residència, doncs s'hauria de també mirar el projecte de pisos tutelats i ampliar doncs, totes les altres vessants que he comentat abans. O sigui, és superimportant que els diners del municipi vagin al màxim a la gent del municipi. I jo penso que passa per saber quanta gent en farà ús. Passa per saber a quin preu aniran les places privades. Perquè depèn del preu que vagin, hi haurà molt poca gent que podrà optar-hi també. O sigui, tot això es queda en l'aire. Ho hem d'oferir, ho mirarem, però realment aquí ningú et sap dir, oita, tanta gent. I estem parlant d'un projecte que d'entrada el municipi l'endeuta més. D'entrada, en el municipi, vulguis que no, treu romanent del que tenia. Amb la qual cosa, hi haurà moltes mancances d'altres coses. Llavors penso que un projecte amb cara i ulls s'ha de ser realista i dir, bueno, tants diners per tanta gent. Ostres, potser amb aquests diners puc ajudar a molta més gent perquè realment el problema no el trauran. Perquè 50 places és impossible que les donin. Sabem que va per ordre de llista. Tu pots empènyer i potser aconseguiràs 10 places, 15 places. Estem farts de parlar amb gent de residències i sabem com funciona. Ja ens hem mogut per això, per poder tenir un criteri, Ens hem mogut, hem anat a residència, hem parlat amb residència, hem parlat amb diferents municipis que han optat per poder tenir la residència i després han mirat pisos tutelats municipals per poder dir, oita, mira, farem 20, però seran pel poble segur. I llavors, a més, podrem ampliar centre de dia i podrem donar altres oportunitats i anirà a l'abast de més gent. Nosaltres, si és, si és la residència per la gent de Sant Julià, Sant Julià i Vilallons, i són les 50 places íntegres, o quasi bé totes, cap problema. Si ha de ser per 10 persones, no ho trobem viable. Hem parlat de gent gran, volem parlar també de jovent, de gent jove, i això és parlar d'habitatge. Saben molt bé vostès que als pobles com Sant Julià, Calldetenes, Fogaroles, hi ha una falta endèmica d'habitatge i que la gent, quan es vol emancipar, té problemes per trobar-ne. En això, l'Ajuntament hi té marge de maniobra. Vostès hi podrien fer alguna cosa? Es pot fer alguna cosa diferent del que s'ha fet fins ara? Marta Cornellos. Bueno, és un tema molt delicat. Nosaltres el tema de l'habitatge és un tema que hem de treballar directament, però també entenem que hi ha pocs fils a moure. El que sí lluitarem és per cases que a Sant Julià no tenen ús, cases que són velles, propietaris que no venen, intentar parlar amb propietaris, a veure aquestes cases, si es poden rehabilitar, si hi ha algun tipus d'ajuda des de l'Ajuntament per poder rehabilitar cases, lloguers barats, ajudar també en els lloguers en el jovent, intentar fer el possible. Però també entenem que fins que no siguem a dintre, tampoc sabem de què disposem, i què podem fer exactament. Tampoc ens volem mullar gaire, saps? No volem fer promeses nosaltres, promeses i no poder-les complir, això sí que ho tenim clar que no ho farem. Lluís, propostes en habitatge des del PSC? La idea seria poder fer uns quants pisos tutelats, tant per gent gran com per jovent, perquè siguin del poble, això sí. Donar-los facilitats perquè poguessin viure al poble el que vulgui. Això sí, el que passa és que és una mica també és això, que s'ha de veure ja com està ben bé per dir es podria fer aquí, es podria fer allà i els que es podrien fer, perquè per no endeutar-te més del que et toca tampoc, vull dir, però que fos algú assequible i que per la gent del poble, això sí. Cristina? Això sí. Bé, penso que la Marta ho ha explicat molt bé, no? S'ha de tocar de peus a terra, tant en matèria de la residència com en matèria d'habitatge, i no prometre coses que després no podràs complir. Per tant, en matèria d'habitatge, el que sí que puc dir el que estem treballant en aquests moments. En aquests moments ja estem treballant en tres línies en relació a habitatge. Llavors, línia número 1, els 16 pisos que tenim de protecció oficial els va construir, són propietat de l'Incasòl, i el gestiona l'Agència Catalana de l'Habitatge. Llavors, nosaltres estem treballant amb l'Agència Catalana
catalana perquè ens cedeixi, de fet ens els ha cedit i sortiran a concurs segurament la pròxima setmana, ens cedeixi dos pisos que siguin de gestió directa. És a dir, que nosaltres des de l'Ajuntament puguem dissenyar unes bases o bé pensades per una persona jove o bé pensades per una persona gran i els puguem treure nosaltres directament a concurs sense esperar que ho faci l'agència, val? Això per una banda, perquè si ho fa l'agència el problema és que entrem en llista d'espera. Aquesta és una acció que soluciona el problema en dues, tres, famílies, quatre. Val? Llavors, tenim accions més a llarg plaç. Més a llarg plaç, l'opció que estem treballant en aquests moments i que tenim més desenvolupada, tenim converses ja fetes amb Diputació de Barcelona, perquè sí que, la veritat, amb aquests anys a l'equip de govern aprens que quan vols fer coses has d'anar de la mà de Diputació i de Generalitat per aconseguir finançament. Val? Llavors, estem ja en converses amb Diputació per intentar que ens faci un estudi d'habitatge i sobretot per començar a caminar en la construcció d'habitatge cooperatiu, que permetés doncs, a la gent jove del nostre municipi accedir a un habitatge a preu raonable. I llavors una tercera línia que també s'hi està treballant forma part d'intentar actuar sobre el planejament urbanístic. I això és un tema molt delicat perquè sí que el planejament urbanístic quan està tancat s'ha de desenvolupar tal com surt a les fitxes del POM. Però en alguns casos es pot intentar densificar l'habitatge per impulsar la construcció d'habitatges plurifamiliars. És a dir, d'habitatges on hi pot viure més d'una família i on podem tenir doncs, un preu bastant més assequible, sobretot per a la gent jove. Després també, pel que fa a Vilalleons, també havíem treballat doncs, en que, per exemple, a Vilalleons, un dels projectes que tenim és que ens trobem que hi ha moltes masies que són molt grans i que fàcilment es podrien fragmentar i les podria aprofitar no només la persona que hi viu, sinó també els fills o la família d'aquella persona que ho tindria més fàcil per quedar-se en el seu poble. Per tant, també estem treballant en aquesta línia. Per tant, des del tema habitatge s'ha treballat molt, però sí que és veritat que aquí la Marta hi ha ficat molt de seny. És un tema complex, que has de vigilar què dius, què ho planteges, perquè costa molt que les accions que fas reverteixin immediatament en la població. És un treball de picar una mica de pedra. Montse, també un primer posicionament des de la veu del poble pel que fa a habitatge. Pel que fa a habitatge penso exactament igual. O sigui, és clar que falta habitatge a Sant Julià i a Vilalleons. O sigui, ha quedat petit, faria falta activar-lo. Cert que tot passa doncs, per demanar subvencions, per moure's molt i buscar solucions. També passa per reformar habitatges que ara mateix doncs, estan, que no es fan servir. I realment passaria doncs, per valorar quants n'hi han i què es pot fer. Suposo que es pot buscar també subvencions per aquí i donar-los. Penso que és important. Estem en un moment que el jovent ha de marxar perquè no troba lloc. Estem en un moment que hi ha molta gent que voldria quedar-se a viure a Sant Julià. Una perquè no n'hi ha i l'altra perquè els que hi ha són molt cars, és complicadíssim. Llavors jo penso que això és una cosa a tenir en compte, però molt en compte, perquè realment això és el que fa poble, no? Nosaltres ho tenim previst, perquè creiem que és una de les coses importants que amb les que hem de treballar. Nosaltres i els que hi hagin. Volem parlar també de seguretat, Carles. Veiem que estan molt d'acord amb el tema d'habitatge. Un dels temes que marca les campanyes de Sant Julià, de Vic, Manlleu i la gran majoria de municipis és la seguretat. Grans trets, des del seu punt de vista, Sant Julià i Vilalleons són segurs? Les càmeres són una bona estratègia? O simplement la seguretat és un debat estèril que no cal que entrem? Ara comença en Lluís. Va tocar la pitjor. No, suposo que sempre es pot millorar la seguretat i més que tot a les urbanitzacions, puestos que estan més apartats, que és més fàcil que els hi vagin. Les càmeres van molt bé, se'n podrien posar més. I després, bueno, potser també inclús canviar el sistema de les carreteres i tot això, fer-les més peatonals, més de tot, perquè també tot això, vulguis o no, provoca que et vingui menys gent, que no pas un d'allò. Vull dir, es podria canviar una mica això, però tampoc no... S'hauria de mirar cada lloc en concret, una mica. Sí. Cristina, com,
Quin punt de vista? Bé, aquí penso que els carrers de Sant Julià, Vilatorta i Vilallonga són segurs. I, de fet, estic molt d'acord amb la Marta, que aquí penso que us vau informar molt bé, i en una entrevista amb el Canal Taronja ja vas dir que havíeu parlat amb Mossos i que realment els carrers del poble eren segurs, i això no ho dic jo, això ens ho diuen els Mossos de proximitat. I potser el fet que jo ara pugui venir aquí i pugui dir que els carrers de Sant Julià, Vilatorta i Vilallonga són segurs, doncs és gràcies a aquesta feina de coordinació que s'ha fet amb els Mossos de proximitat i que sobretot l'ha fet el company Joan Ramon Santi Esteve, que ha fet aquí una feinada brutal amb això. Llavors, en Joan Ramon què ha fet? Doncs s'ha coordinat molt amb els Mossos i ha estat molt amatent a dir què es necessita i quines solucions reals hi ha avui dia per millorar en seguretat. I què ens han dit els Mossos? Doncs el projecte que vam tirar endavant ja fa uns anys, que són les càmeres de lectura de matrícula. Si us heu fixat, totes les entrades i sortides del municipi estan cobertes per aquestes entrades, per aquestes càmeres de lectura de matrícula que recullen dades, i aquestes dades van a una base de Mossos i que serveixen per identificar possibles autors de robatoris. A part, que tenen també una funció totalment intimidatòria, perquè es veuen i, evidentment, doncs, fan que els lladres es desdeixin una mica. Tema dades, amb això, doncs bé, en aquests moments, a Sant Julià, en el que va de 2023, portem 8 robatoris. Robatoris que, evidentment, són molts per la gent que ha tingut la mala sort de trobar-se amb aquesta problemàtica, que li han invadit la seva intimitat i que és una cosa que no li desitjo a ningú. Però sí que és veritat que el nivell de robatoris ha baixat i, en part, és gràcies a la feinada que fan els vigilants municipals, a la bona coordinació amb els Mossos de proximitat i a tenir un equip de govern, doncs, que ha estat amatent al que se li diu des dels experts, diguem-ne, i que ha aportat solucions reals, i no hem fet aquí brindis al sol per innovar en una matèria, doncs, que és delicada i que no sempre és fàcil de poder-la portar a bon port. Montse. A veure, seguretat. Jo estic amb el Lluís. Penso que, sincerament, sempre s'ha de mirar per ampliar la seguretat, tot i que, evidentment, Sant Julià no és Barcelona, no és Vic. Però sí és cert que hi ha robatoris, i a qui li toca. I nosaltres sí que pensem que sempre hem d'anar per millorar-la. També hem estat parlant amb Mossos, perquè nosaltres, bueno, tenim coneguts amb Mossos, i per això també sabem, doncs, que ells a vegades també van justos, no? Cobreixen molta zona i a vegades costa arribar a tot arreu. Llavors, nosaltres pensem que estaria bé, doncs, poder vigilar les zones que estan menys il·luminades i poder-les donar il·luminació, que això s'hauria de treballar. També pensem que es podria fer una app, que anés més directa la informació des del veí que avisa perquè ha vist una cosa estranya, va directament a l'Ajuntament i l'Ajuntament directament al vigilant, que s'hauria de fer d'una manera directa. I això, si es pogués fer, seria molt interessant. També se'ns va ocórrer que es podria fer, doncs, un servei mancomunat. Que això s'hauria de parlar, evidentment, amb els veïns, no? Amb Folgueroles, s'hauria de parlar amb Callatenes, i es podria parlar potser amb algun altre. Però estaria interessant, perquè, evidentment, posar municipals és difícil, perquè és molt car econòmicament. Però si ho portéssim entre diferents municipis, potser ho podríem portar. I seria interessant perquè quan hi ha, per exemple, la Festa Major de Sant Julià, doncs podrien anar a Sant Julià. Festa Major de Calldetenes, a Calldetenes. Festa Major de Folgueroles, a Folgueroles. Diferents actes, diferents moments. I sempre tens una opció més ràpida si hi ha un problema. Repeteixo, encara que la seguretat sigui bona, a qui li toca, li toca. I explica-li amb ells que hi ha seguretat. Llavors, tot el que sigui per millorar-la, s'ha de millorar. És el nostre punt de vista. I el de compromesos, Marta? Però jo estic d'acord amb tothom, ara. No? És cert que la Cristina, nosaltres també hem parlat amb Mossos, ens han dit que és un poble estadísticament segur, però bueno, tot i així es poden fer més coses, no? Nosaltres tenim pensat buscar més complicitat amb els Mossos d'Esquadra per si es pot millorar alguna cosa, tenir un cert contacte. Sí que és cert, també tenim pensat el del tercer vigilant, és car, però també havíem pensat en el de mancomunar el servei amb els pobles veïns, que també s'està començant a fer i també és una bona opció. El tema de les càmeres, com bé ha dit, n'hi ha, però n'hi poden haver més, perquè no a les urbanitzacions, que queden com una mica desemparades. I llavors també vull fer incís a que també hauríem de trobar solucions a la zona que envolta la Casa de Colònies de Can Planes,
perquè allà sí que és un punt on hi ha incivisme, on hi ha brutícia, on hi ha soroll i on hi ha una mica de mala praxis, no? I bueno, són aquests quatre punts els que nosaltres voldríem donar una mica més d'importància. Quins altres dels quatre partits comparteixen la preocupació respecte a Can Planes? A nosaltres. A nosaltres, la veritat és que tenim aquí una carta important en Can Planes. Voldríem explicar, bueno, d'entrada voldríem demanar explicacions de què està passant a Can Planes. Els veïns de Can Planes estan molt preocupats, perquè ens ha arribat doncs que els veïns ens han assegurat de que s'han concedit permisos per la construcció d'un teatre de 120 persones, un aparcament i una estructura per una església exterior i una reforma en una casa gran, i potser altres coses. Entenem que estan al corrent, entenem que saben qui són. Sabeu qui són. Clar, llavors, si no tinc malament la informació, mirant la web d'ells, són Regnum Christi. Tenen una relació estreta amb Legionaris de Cristo. Jo pregunto, creieu que això és el que vol el nostre municipi? Aquí va. Perquè no s'informa ni els veïns ni el poble de tot el que està passant. En què voleu convertir el poble? El poble no pot decidir coses així. Penso que és una cosa important que s'hauria d'explicar, m'entens? Perquè no, aquí no es fa una obra petita, és una obra molt gran. I això quin problema té? Doncs, entre d'altres coses, que hi haurà una afluència d'autobusos, hi haurà afluència de cotxes, hi haurà un gasto molt més gran de llum, de calefacció, d'aigua. Tenen una piscina gran que s'haurà d'omplir. Llavors demano, anem cap a un poble sostenible, deixant a part moltes altres coses? I realment hi ha molta gent indignada. Penso que, sobretot, per no tenir la informació, que és evident que afecta el municipi. És una decisió de municipi. I llavors passo... Jo només sóc la que passo la pregunta. Estic totalment d'acord, per Cristina, això. Cristina, la Montse la mirava mentre parlava. El tema Can Planes és un tema molt localitzat en aquella zona, molt localitzat doncs, al carrer Miquel Pallar, sobretot, i és un tema que, evidentment, a l'Ajuntament ens preocupa. Ens preocupa molt, i, de fet, ens preocupa tant que és un tema que ja fa temps que està donant voltes, i, de fet, això que deia la Montse ara explicava el macroprojecte de Can Planes. Però l'Ajuntament de Sant Julià només ha donat llicència d'obres per rehabilitar la casa antiga i per construir l'auditori de 120 persones. Per què? Perquè creiem que amb aquest auditori de 120 persones igual estem contribuint a solucionar o a amansar el problema. Tot i que us diré també com l'hem estat treballant, però amb aquest auditori volem que bona part dels actes que es fan allà quedin concentrats en un auditori que ha estat totalment aïllat del soroll i que això contribueixi a millorar el clima en aquella zona. Ara bé, també us ho diré, no hi ha fórmules màgiques. Aquí l'única fórmula màgica són la que han tingut o la que han utilitzat els meus companys, en Joan Ramon Santi Esteve una altra vegada i en Lluís Solanes, que s'han trencat les banyes amb reunions veïnals. De fet, a l'última reunió veïnal els plànols del macroprojecte de Can Planes eren damunt de la taula, per tant, aquí no s'amaga informació i si alguna cosa hem estat transparents en aquest tema. Per tant, en resum, es tira endavant l'obra de rehabilitació de la casa, es tira endavant aquesta llicència d'obres per fer l'auditori i, evidentment, doncs aquí el més sensat que penso que es pot fer en Can Planes, tenint en compte que el problema és que tenim un equipament en una zona residencial, aquí el més sensat que es pot fer és Mà Esquerra, que és el que han fet en Lluís i en Joan Ramon, assentar-se amb els veïns, assentar-se amb els padres, intentar pactar condicions i intentar doncs, garantir la convivència entre aquest equipament que fa bueno, jo l'he vist tota la meva vida, que ha estat sempre al poble, i evidentment els veïns. Per tant, aquí hi ha una feina, penso, de molta pedagogia, de pactar les coses, de tenir una mica d'empatia mútua, i aquí doncs, jo no puc fer altra cosa que aplaudir la feina dels companys que han estat portant directament aquest tema i doncs, que s'han reunit amb els veïns les vegades que ha fet falta.
Hi ha algú dels altres tres grups que vulgui replicar? Evidentment, ABB és qui està ara govern, té l'arma de la informació, per tant, si vostès volen contestar d'alguna manera a la Cristina. Nosaltres hem estat parlant amb els veïns. I el que la Cristina explica no és el que ens ha arribat a nosaltres. Ens ha arribat molta opacitat i que s'ha tractat el tema d'una manera molt poc coherent. Molta manca d'informació. Ja fa molt temps que es queixen i no reben ajuda des de l'Ajuntament. Això és el que ens ha arribat de tot el veïnat d'allà. O sigui, llavors, clar, escolto la Cristina i sembla que parlem de temes diferents. No sé, aquí quedo. Marta, Lluís... No. Bueno, jo penso que el problema és... Em sap greu dir-ho, però és una mica la gent que ve. Són maleducats i tenen problemes amb els veïns realment, i la brutícia, i tot plegat. És un problema gros i s'hi ha de buscar solucions. A part de si fan o no fan l'auditori, és la gent el que... El problema són la gent. Jo em sap greu dir-ho, però és així. És així. A part de si fan o no fan auditori, la gent que vindrà no deixen de ser els mateixos. Gent que busquen problemes. Puc afegir una cosa? Jo només dic que aquesta casa, de fet, la seva activitat ha de ser muntar colònies infantils. Llavors, a l'última festa que es van passar, la veritat és que bastants pobles, l'Ajuntament ja els hi ha posat una sanció. I ja us dic, ara aquí, sobretot en aquestes últimes reunions, el que s'ha fet és pactar condicions. Hores d'arribada d'abusos, recollida de nens, com s'ha de fer per no tenir l'autobús allà al mig, hores de fer silenci. Per tant, aquí és superimportant, si realment volem solucionar aquest problema, perquè aquí el que ningú pot dir és tancarem Can Planes. No, és un negoci legal que fa molts anys que està en el poble i que ha de tirar endavant. Aquí, si realment algú té ganes de solucionar el problema, l'exemple l'han posat de com s'ha de fer, l'han posat en Lluís i en Joan Ramon, que és paciència, parlar amb els veïns, tenir empatia amb els veïns i parlar amb la gent de la casa. Tot l'altre té mal recorregut. Permeteu-me que els hi faci una mica un gir de canvi, però parlàvem això de l'incivisme, ara tu, Marta, ho deies, no sé una mica també la seva posició respecte a això, perquè a vegades no només són de fora, hi ha brutícia... Sí, és un tema molt important. Hi ha caques de gos, hi ha brutícia als parcs. Tots els pobles en general, un dels temes del programa és la neteja, l'incivisme. Nosaltres, per exemple, en el nostre cas, sí que hi volem donar molta força, xerrades, i sobretot... com ho diríem nosaltres, recompensar, no?, i castigar una mica, no? S'hauria de fer, perquè si no, no hi ha manera de solucionar aquestes coses, no? Llavors, en tema de neteja... Espera't que busco els llibres. Però, Marta, parla de recompensar i castigar com, això, com subjectiva? Per exemple, a Sant Julià el tema de la recollida del porta a porta funciona molt bé. Hi ha alguns casos puntuals que no, però en principi funciona molt bé. Nosaltres, doncs, voldríem gratificar la gent que es porta bé. Per exemple, fins que no siguem a dintre, no es pot fer, no podem fer promeses, però potser amb algun tant per cent amb l'impost de les escombraries, saps? Algun tant per cent de descompte per poder gratificar d'alguna manera. El que no ho fa bé, doncs, no fer-li simplement... Llavors, amb aquests temes nosaltres també tenim previst si es pot fer, perquè sí que hi ha terreny, hi ha la deixalleria, ampliar la deixalleria, que la deixalleria sigui... poder donar facilitats perquè tothom pugui anar a la deixalleria i la gent que deixa la seva bossa d'escombraries a davant de la Cosandra, a la paperera, aquesta porqueria aquests actes tan incívics que fa la gent, no?, poder-los anar retallant. En matèria d'incivisme, sí, que ha sortit així una mica a l'aire. Marta, que m'agrada molt com ho has plantejat, perquè és que més coincidim en una cosa. Mira, el Lluís Solanes, que és el company que porta tot el tema de medi ambient i que s'ha ocupat d'implantar la recollida porta a porta, on sempre diu que podem estar molt orgullosos d'això i que és el millor sistema de recollida de residus que tenim en aquest moment. De fet, tenim un dels percentatges de reciclatge més alt de la comarca. Per tant, estem supercontents. Però, evidentment, que abans ho dèieu i ho dèieu superbé, tot té marge de millora. I el porta a porta té un marge de millora. I ara en Lluís el que ha estat fent és treballant per aconseguir que es pagui per generació.
És a dir, que tu paguis la quota d'escombraries en funció del que generes. Val? I el que us deia, aquest porta a porta també té marge de millora, perquè ara, per exemple, el mes de juny ens posarem també a recollir el vidre. Els contenidors de vidre desapareixeran del carrer, amb la qual cosa guanyarem alguna plaça d'aparcament també, i tindrem un poble una mica més net i més endreçat. Per tant, sí, el porta a porta té marge de millora. I això que deies de civisme, també penso que ho heu plantejat molt bé, perquè, ostres, tenim un problema amb les caques d'agost. Des de l'Ajuntament et mates a intentar fer projectes, intentar doncs, solucionar aquest tema, projectes que moltes vegades són cars i no tenen cap eficàcia. Quan és un tema que si fóssim tots plegats una mica més cívics, doncs s'alleugeria molt, però evidentment no podem confiar en el civisme de tots. Tenim un projecte també per fer àrees d'esbarjo pels animals i esperem que això contribueixi amb el tema de les caques d'agost a solucionar aquest problema. I després també el que deies de les papereres, no? Hem hagut de treure papereres perquè hi ha gent que llença la bossa de basura. I ara el que estem fent és treure més papereres per posar-ne de noves, que siguin compartimentades i que sigui impossible llançar allà una bossa d'escombraries. Molt bé. Lluís, Montse, no sé si... El que vulguis, és indiferent. A veure, nosaltres, amb aquestes coses que es parlen, també estem d'acord. El que passa, nosaltres havíem pensat que ens podríem plantejar el fet d'adherir-nos a la plataforma de la taxa justa. I aquí, diguéssim, és això, no? Es premia el que ho fa bé i el que no ho fa bé paga més. Pensem que és una iniciativa que és bona, que no hi ha gaires municipis que ho tinguin implementat, però s'hauria de valorar, perquè podria ser pues, una cosa positiva a fer. També creiem que la neteja dels carrers, molts carrers de Sant Julià, doncs no és efectiva al 100%, sobretot a les urbanitzacions, se'ns queixen. Creiem que aquí hauríem de mirar-ho, s'hauria de plantejar una nova manera de fer les coses, perquè hi ha moltes urbanitzacions enfadades per aquest tema, que diuen que, bueno, que el centre està molt cuidat i s'obliden de la pleuna, s'obliden d'altres llocs. I crec que tots paguen, tots som part del municipi i se'ls ha de tenir en compte a tots de la mateixa manera. Se senten una mica oblidats, la veritat. Pel tema de les caques del gos, exactament de la mateixa manera. Pues potser s'hauria de posar alguna multa de tant en tant, no? Possiblement llavors potser la gent vigilaria més. Multar no és bo, perquè sap greu, però a vegades com fas les coses perquè la gent entengui que s'han de fer? Jo penso que és una opció que també s'hauria de valorar, perquè si no entenen les coses d'una manera, doncs s'han de fer d'una altra. Però la qüestió és que hem d'aconseguir que la gent sigui cívica i que es miri una mica per l'ordre del municipi i la neteja. Nosaltres amb això estem totalment d'acord. I Lluís, no sé. No es pot dir res més. I com és, si estan tots d'acord, poden governar tots plegats. La possibilitat d'afegir alguna cosa? I tant. Sí? Volia fer una anotació. Val. Ràpid, ja els farem més ràpid. Ho faré, apreto el gas. Mira, simplement, vam comprar una escombradora, vam fer una inversió de 150.000 euros amb una escombradora doncs, que ens ha de permetre ser més eficients i arribar més de manera més cíclica a més llocs. Val? També recordar que es gasten 80.000 euros anuals en jardineria. I també una altra cosa que penso que val la pena recordar molt és que tenim un poble marbrat. És un tresor pel poble. I moltes vegades el poble, sobretot a les urbanitzacions, el que tenim no és brutícia, són fulles. I les fulles doncs, són part del poble que tenim i és algo doncs, que hem d'aprendre doncs, a poc a conviure. I sí que és veritat que el tema de la neteja és millorable, són temes que estan molt localitzats i que el que ha de fer l'equip de govern doncs, és anar a buscar aquell lloc localitzat on hi ha brutícia, on es creu que hi ha brutícia, i estudiar com ho podem fer aquell punt localitzat, perquè sí que és veritat que el tema de la brutícia és a llocs molt localitzats, llavors no pots plantejar tota la neteja d'un municipi tenint en compte dues o tres problemàtiques. Tema caques de gos, ja per tancar el tema, s'ha sancionat, però és un tema recurrent i evidentment que s'ha de treballar i es treballa amb civisme, amb alguna sanció de tant en tant i sobretot plantejant noves idees com per exemple les àrees d'esbarjo que creiem que ens poden ajudar bastant a focalitzar el tema. Jo volia, nosaltres volíem proposar de la brigada, em sembla que no té prou mans per netejar el poble, la feina de la neteja, volem mirar, primer hem de fer números, si ho pogués fer una empresa externa amb la nostra maquinària.
Vale? Llavors, jo penso que d'aquesta manera la brigada no ha de netejar i potser podrà tenir els carrers amb les aceres més arreglades i es podrà dedicar a temes més importants pel poble, a part de la neteja, que ho és molt, evidentment. I ja, per acabar, Montse. Sí, jo ho veig igual que la Marta. Penso que un cop veus que hi ha una problemàtica, has de buscar solucions. I pues, si les solucions passen per fer les coses diferents, pues, s'han de fer de manera diferent. I penso que és una bona proposta doncs, mirar doncs, d'externalitzar-ho una mica doncs, per treure pes a la brigada i que realment pugui haver-hi una eficàcia en la neteja a tot el municipi, no només a les zones del mig del centre del poble. Llavors, aprofitant això, també voldria explicar que també m'han arribat queixes de l'arbrat. En parlem, sí? Segurament, de l'arbrat. Doncs en parlem. Ja he vist que la Cristina també ho deia una mica, però si volem parlem més tard per no avançar-nos a temes. Val, perquè com ha comentat ella també tema de les fulles, per això ho deia. Si et sembla, Montse, després, si vols. Sant Julià és un municipi que està a 10 minuts de Vic. Això té avantatges, també té inconvenients. En avantatges està a prop de multiplicitat de serveis, equipaments, si no és tot el que convingui. Té els inconvenients de que a vegades això va en detriment de l'activitat econòmica al poble. I això ens porta aquella pàtina de poble dormitori. Poble on tanquen les botigues, on costa que la gent vagi a comprar i on la gent hi va a dormir. Què proposen des dels seus grups per reactivar l'activitat econòmica a Sant Julià i que qui treballa estigui realment orgullós i convençut i sobretot tingui un negoci que sigui rentable al poble mateix? Què poden fer diferent o què continuarien fent igual respecte al que tenim ara mateix? En aquest cas, Cristina Sunyent, li tocava a vostè fer la primera intervenció. Bé, en qüestions de comerç, per dinamitzar el comerç del poble, una de les coses que es poden fer, primer, el que hem fet, seguim contacte permanent amb l'Associació de Comerciants, sempre que ho necessitin, doncs, subvencionar campanyes publicitàries, però com molt bé dieu, això són fets, són coses que ja s'han fet. Ara es tracta d'anar a innovar i de buscar solucions diferents. I una de les propostes que portem és intentar portar les noves tecnologies i posar-les al servei d'aquests comerciants, de tal manera que, per exemple, hem demanat una subvenció per aconseguir unes guixetes que en alguns casos estarien refrigerades que els comerciants del poble hi podrien deixar el producte i tu quan arribes a les 8 del vespre de treballar aniries a recollir el producte allà i prèviament hauries fet el pagament a través d'una aplicació. Evidentment és un projecte, però són possibles solucions que s'han pensat per intentar innovar i no seguir sempre amb el mateix de pagar les campanyes publicitàries i de potenciar el comerç d'aquesta manera. Llavors, per aconseguir treure la pàtina de poble dormitori, és que això ens ho hem de creure. I, per exemple, un projecte com el de la biblioteca, que ha estat a vegades per algú, evidentment molt minoritari, qüestionat, doncs, home, és una manera de treure la pàtina de poble dormitori. Per què? Perquè estàs fent que els estudiants, per exemple, de batxillerat, els estudiants d'ESO, comptes de baixar a Vic a la biblioteca, se'ns quedin a la nostra biblioteca, comprin el berenar al poble, facin vida al poble i arrelin al poble. Per tant, no només per treure'ns la pàtina de poble dormitori, no només s'hi val apostar molt fort per l'Associació de Comerciants, que també, sinó que t'has de trencar les banyes, com s'ha fet per tirar endavant iniciatives culturals, per potenciar la biblioteca, per potenciar l'esplai Serrallonga, per intentar que la gent no només visqui al poble, sinó que el visqui i faci vida al poble. I això és una de les millors coses que podem fer per treure'ns de sobre la pàtina del poble dormitori. Montse, propostes en comerç, però també deixi'm dir-los en indústria, perquè també tenim un polígon industrial a Sant Julià amb empreses que tenen força treballadors. Per tant, pensar en aquesta dicotomia, comerç, però també aquest sector empresarial. Què proposen des de la del poble? Nosaltres, que t'he tallat a mitges, nosaltres proposem per la indústria d'entrada doncs, buscar subvencions, perquè sabem que n'hi ha moltes. Per retirar l'amiant, per exemple, seria important. Subvencions per tot el tema de creixement. Però ara bé, s'ha de mirar molt bé com es creix aquesta indústria, perquè hem de tenir en compte que tenim urbanitzacions molt properes a la nostra indústria. No ens en descuidem. Llavors, hauríem de buscar també subvencions per buscar maneres de fer bandes sonores que no sortissin tan cares per la indústria i es poguessin posar, perquè realment és una problemàtica que també tenen molt gran les urbanitzacions properes en aquesta indústria. Per aquí seria una, i també el que seria molt interessant pel tema de les olors, que també es queixen.
tenim la Quintana i tenim l'altra organització propera que ho estan passant malament, que ens han arribat a explicar tota la problemàtica. Entenem que aquesta problemàtica passa per buscar solucions, per reunir-nos tots, els empresaris, l'Ajuntament, i directament buscar solucions amb aquesta gent de la Quintana i de les organitzacions properes. Per què? Doncs perquè si no és insostenible. No pots tenir una organització tan propera als veïns i que ho estiguin passant tan malament i per un altre cantó fer-la créixer. Crec que si es donen permisos perquè creixi, s'ha de tenir contemplat la manera com treure la problemàtica que hi ha existent actualment. I n'hi ha. Llavors és com mirar cap a un altre costat. I realment aquestes queixes ens han arribat. Llavors, buscar solucions, i si passa per buscar subvencions, perquè no, l'empresa no hagi d'assumir aquest cost, perquè entenem que és un cost, doncs penso que es poden buscar. Avui en dia hi ha gairebé subvencions per tot. És només posar-hi ganes. Montse, molt breument, en comerç, també propostes de la Veu del Poble en qüestió de... Sí, nosaltres amb el comerç volem impulsar el comerç. Pensem que és molt important. Un poble sense comerç és un poble mort. Realment, llavors ens estaríem parlant del problema que tenim ara, no? Que se'n diu poble dormitori. Sí, doncs fer campanyes de conscienciació, ja començant des de les escoles, amb els nens, per fer-los veure, que entenguin que fer poble comença des de ben petitó. Llavors, impulsar el que és el comerç de quilòmetre zero. També ens agradaria doncs, fer un mercat setmanal més viu, amb parades que no hi són, que actualment no hi són, però és que aquí aprofites i per un cantó impulses el comerç i per l'altre ajudes a la gent gran. La gent gran no té l'accés a anar a Vic, com té el jovent, i necessita tenir un mercat que tingui a l'abast totes les coses necessàries. Llavors, aquí crec que si ens hi hem de posar de valent. És molt necessari. Llavors, buscar alternatives per totes les necessitats de comerç que falten al poble. Doncs buscant doncs, totes les subvencions també, perquè es puguin establir totes les botigues que realment tingui ganes d'apostar per aquesta opció. També amb el turisme. Si apostes pel turisme, estàs apostant pel comerç. Tenim un poble molt maco, un municipi molt maco, que s'ha de potenciar més a nivell turístic. Nosaltres inclús havíem pensat, que ja ho direm més endavant, o ja ho diré, qui sóc jo, més endavant, pel tema de Vilalleons. Creiem que és molt maco, però, carai, està una mica descuidat. Se l'ha de cuidar una mica més, perquè el turisme doncs, el trobi arreglat, el trobi net. S'han d'arreglar els aparcaments. Tenen un ajuntament que s'ha d'arreglar, s'ha de netejar, s'ha de pintar, i se li pot donar un ús. Nosaltres hem pensat, vull dir que llavors, si voleu treure el tema de Vilalleons... Marta, propostes en comerç... Vale. Nosaltres sabem que és un inconvenient tenir 10 minuts a Vic, sobretot per a la gent gran i gent que simplement no es vol desplaçar, no té cotxe, el servei de transport públic actualment no val gaire res, que també és una queixa de les que si surten a la taula també la direm. Nosaltres sí que volem, com ja bé sabeu i com tothom vol fer, impulsar l'economia, volem una economia viva, dinàmica, vale, de proximitat, això sí que ho hem de lluitar. I llavors, nosaltres, per exemple, que no hagin dit les meves companyes, els tràmits amb l'administració sempre són difícils, per uns, pels altres, per tots. Autònoms, botigues, tema, restauració... Tots, quan hi ha subvencions, ara pel Covid hi havia subvencions, hi havia tot de tràmits administratius que s'havien de fer i són difícils, doncs nosaltres tenim pensat donar, no sé si és ara, ens sembla que una mica sí que els ajuden, però ens sembla que demanen una mica més d'ajuda, de fer nosaltres aquests tràmits, perquè ells, entre que treballen i tot plegat, no tenen temps, a part que és difícil, i un cop n'has fet un, ja en pots fer un darrere l'altre. Vale. Això és una de les coses. Llavors també tant els emprenedors com la gent que ja tenen els comerços que ja fa mil anys que hi són, nosaltres sí volem donar molt de suport, tant com deia la Montse, en tema de publicitat, que ja n'hi ha, doncs fer-ne més. I sobretot això, que el poble tingui una mica de tot, el mercat,
doncs, que porti una mica de parades tot el que fa falta en el poble, que si falta una drogueria, doncs, la parada de mercat que sigui vetes i fils. Tot el que fa falta al poble, intentar d'alguna manera doncs, totes aquestes necessitats quedin cobertes. Tinc torn de rèplica? Hem d'escoltar en Lluís. Perdó, Lluís, que t'acompanyo. De cara a això del comerç que dèieu i tal, vull dir, el que es podria fer és des de l'entrada del poble fins on s'acaba per anar-te'n cap a Vilallons o a la Cruzandra i tot allò, fer-ho tot peatonal, que passessin els cotxes, però pintar tot de pas cebres, fer algunes zones de càrrega-descàrrega, perquè el carrer aquell de Montserrat igualment es paren els cotxes per carregar la caixa de fruita o per descarregar o el que sigui, doncs senyalitzar-ho, que es posin de la manera que molesti menys, i això ja faria que la gent també anés més a comprar les botigues i el que hi ha. Això mateix ja ajudaria a que la gent pogués anar caminant o parar un moment al cotxe, carregar quan han comprat, i de cara a el que és el polígon, doncs, si hi ha problemàtica, doncs, si es fa un nou polígon o es fan noves naus, doncs posar unes normes. Que el que ho faci sàpiga que ha de complir doncs, una sèrie de requisits. Els que hi són, si els hi poses gaires coses, els faries tancar. Els hem de tindre una mica de paciència. I després potenciar a les naus i això s'hauria de potenciar que tots fotessin plaques solars. Inclús jo havia vist puestos que es lloguen els sostres de les naus per posar plaques. O sigui, paguen diners i tu els hi deixes el sostre. I després, bueno, tot això que repercutís en bé pel poble. No sé, una Cristina, mica això. Cristina, volia afegir alguna cosa? Breument, sisplau, perquè tenim molts temes i tant sempre la tele passa ràpid el temps. No, jo només volia dir que jo aquí una altra vegada puc parlar de fets. Parlàvem de problemàtiques en el polígon industrial i una vegada més aquí el company de Medi Ambient ha fet la seva feinada. S'han instal·lat pantalles protectores de soroll per protegir l'urbanització del Puig, que és la que està més pròxima al polígon i qui té el problema. S'han fet també inversions en el clavegueram per intentar que les pudors no pugin a través del clavegueram, i s'ha fet també una feinada molt important de diàleg amb els veïns per intentar fer arreglar el problema. Tema camions. S'han tret els camions de les zones més pròximes a l'urbanització. S'ha fet un nou aparcament destinat única i exclusivament als veïns, als camions, per intentar arreglar el problema dels veïns. Per tant, a nivell de polígon industrial s'han fet moltíssim. A nivell de dinamització del comerç, m'he descuidat un apunt que és molt important. Tema parades al mercat. La gent que va al mercat i que trepitgem habitualment carrer, ja hem vist que han aparegut noves parades. Tenim una parada doncs, que ven calçat, una altra que ven alfombres. O sigui, sempre parades que no... Una altra que ven roba d'home i de dona. Per tant, sempre parades de productes que no tenim en el poble. S'ha fet una feina molt important de potenciació del mercat. Per què? Perquè un mercat viu contribueix a dinamitzar moltíssim el comerç. Per tant, ja són fets, són coses que estan fetes i que només cal fer-los una ullada. Perdonin, si els sembla, anem avançant, perquè tenim molts temes, Montse, Marta, Lluís i Cristina. Els recordem als nostres espectadors que poden comentar el debat a través del hashtag Osona28M i el 9928M a través de les xarxes socials, perquè el tema que encetarem a continuació, si més no, ha generat debat. L'actual equip de govern va canviar en els darrers mesos la direcció del centre del poble, els carrers sobretot molt cèntrics del poble. Vostès ho avalen o farien enrere? Comencem per la Montse, des de la veu del poble, com ho veuen? Ho avalen, a veure, no? El canvi de sentits. El canvi de sentits s'hauria de tornar a valorar, perquè hi ha hagut moltes queixes per al canvi de sentits. Llavors, creiem que volem treballar nosaltres, per exemple, amb diferents coses. Si no és molt difícil, m'agradaria demanar-li que s'haurien de valorar el canvi de sentits, sobretot també les urbanitzacions. Hi ha alguns llocs que s'han fet algunes coses que la gent no els hi és còmoda. I també hi ha queixes. S'ha fet d'una manera que gairebé, segons com vas, t'obliga a sortir per tornar a entrar. S'hauria de fer d'una manera més dinàmica, que realment no fos tan difícil. Entenem que hi ha alguns carrers doncs, que sí, estan bé, com el de la Mercè, però n'hi ha d'altres que no calia fer-los, com el de la Vereda. Jo penso que el de la Vereda no era necessari, com jo ho pensa molta gent. I pel comerç no ha estat una bona idea, perquè la gent a vegades pot ser que acabi comprant a fora per culpa d'això. Es cansa i s'acaba anant a altres llocs.
Llavors, aquí també tenim altres problemes. També ens han arribat, per exemple, el problema de que volen fer una... on està on juga la canalla del Roser, que és una problemàtica molt sèria. Allà hi ha un parque i es vol obrir un carrer central i que allà hi hagi una via ràpida al costat d'una escola. Això realment creiem que és una problemàtica. No està fet i hauríem de mirar d'aturar-ho, perquè sempre s'ha d'anar a buscar la seguretat dels nens, sempre. O sigui, entenem que es vulgui fer una circulació més fluida a altres llocs, però no passa per fer-ho davant d'una escola. Per mi és prioritari per molta gent, perquè si hi hagués qualsevol accident, llavors què direm? No seria més raonable mirar de buscar la manera de fer aquests carrers al voltant d'aquest parc doncs més peatonals, que realment siguin carrers perquè pugui entrar el veïnat i prou? Realment ens ha arribat aquesta queixa, que ja, si ho saben, també els hi ha arribat amb ells, i no han rebut resposta. I nosaltres la portem aquí perquè creiem realment que és important, eh? Si et permet, seguim una mica amb el tema, amb els canvis de sentits cèntrics, Marta, ara des de Junts... Mira, nosaltres sí que volem... Sí o no? Global o no? No, nosaltres sí que volem reorganitzar les direccions del carrer. Pensem que aquests últims canvis no han beneficiat a ningú ni han pacificat el trànsit. No són efectius. Nosaltres pensem que ha perjudicat el comerç i gent que ve de fora, jo que treballo a la Cosandra, gent que ve de fora es perden. Vull dir que nosaltres no hi estem d'acord i, com bé diu ella, volen pacificar l'Avinguda Montserrat, que amb la reducció de camions, jo que visc a l'Avinguda Montserrat, penso que ja està bé, sí que aquell tros, si es vol fer, ho trobo molt bé, però que a canvi posin una carretera preferent al costat del Col·legi del Roser, tampoc ho trobo gaire normal. Lluís, al seu torn. Estic d'acord. D'acord? No vales tampoc des del PSC els canvis del sentit? El carril aquest ràpid i s'obre i el canvi de sentit, doncs els que treballen per allà, si veuen que no és factible, és millor tornar-ho a deixar com era. Això sí. Cristina, ara sí, la seva posició, òbviament, ja per al·lusions, bàsicament. Mireu, sí, per al·lusions ens toca. Una de les coses que he après jo amb aquests anys a l'equip de govern i que m'ha ensenyat la Montse Piqué és que el tema de la mobilitat en el poble l'hem de mirar amb una perspectiva àmplia. Perquè moltes vegades, si ens quedem amb un problema localitzat, no entenem tot el conjunt. És a dir, per començar, parlant de mobilitat, l'estudi de mobilitat que val als canvis de sentit que s'ha fet últimament va estar a exposició pública, es van fer dinàmiques, es van fer tallers per treballar aquest tema de mobilitat i es va treballar, com sempre, en un procés participatiu. El que passa que participatiu s'hi ha de participar, també. Llavors, una de les coses que vam viure amb aquests canvis de direccions, l'objectiu, era treure trànsit del centre del poble, però sempre mirant-ho amb una mirada molt àmplia. És a dir, aquest pla de mobilitat no està executat encara al 100%. Una de les coses que ha de passar i que ha de contribuir a millorar moltíssim la mobilitat en el poble és que hem de pacificar la cruïlla de davant del consultori. Aquella cruïlla ha de quedar pacificada i ha de permetre valorar la possibilitat de girar de direcció al carrer Verdaguer. I això ens ajudarà, al passeig Verdaguer, i això ens ajudarà a millorar la mobilitat. Penseu que aquests canvis de direcció que s'han aplicat ara, abans de pacificar la cruïlla, s'han aplicat d'urgència, perquè nosaltres anem a solucionar problemes dels veïns. Hi havia veïns del poble que obrien la porta i es trobaven un cotxe, gairebé sense vorera, passant a 30 per hora per davant de casa. Això s'havia de solucionar. Aquí no podíem tancar els ulls. Llavors, vam optar per desplegar una part del pla de mobilitat, però evidentment és un pla de mobilitat que ens l'hem de mirar des d'una perspectiva àmplia. I ens l'hem de mirar des d'una perspectiva àmplia perquè també vaig al tema del carrer Ramon Llull. El carrer que es vol obrir és la continuació del carrer Ramon Llull, que passa per davant de l'escola del Roser. Mireu, d'entrada, una de les coses que hem d'entendre és que obrir un carrer no genera més cotxes, al contrari. I més si tenim en compte que aquesta obertura del Ramon Llull vindrà acompanyada per dalt per l'obertura de l'Avinguda Sant Llorenç. De tal manera que tota la gent que vulgui anar del pavelló
a la zona de les Pedreres o a la zona del tenis, ja no passarà pel Ramon Llull i pel Puig i Cunyer, sinó que ens anirà per l'Avinguda Sant Llorenç. Però amb això no en tenim prou. Una de les actuacions que tenim ara més a mà és també la pacificació de la cruïlla del carrer Puig i Cunyer. De tal manera que això ens ha de permetre, punt 1, treure trànsit del carrer Puig i Cunyer perquè ens passarà per l'Avinguda Sant Llorenç. Pacificar la cruïlla del Ramon Llull en Puig i Cunyer. Mantenir el parc tal com està ara, perquè també val la pena recordar que aquell parc l'equip d'ABB se l'estima molt, perquè bàsicament el vam fer nosaltres, el va fer el meu grup, i el vam fer per iniciativa nostra, sense que ningú ens el reclamés. Per tant, aquell parc, ara les famílies se'l senten seu, aquell parc el cuidarem, el protegirem, obrirem el carrer Ramon Llull, bàsicament perquè humana el planejament urbanístic, aquella és una zona urbana, i tu en una zona urbana, quan els propietaris t'ho requereixen, has d'obrir el carrer, i qui digui el contrari, estaríem cometent una il·legalitat. I ara bé, tenint en compte que hem d'obrir aquell carrer, anem a posar mesures. Mesura número 1, pacifiquem l'Avinguda Puig i Cunyer, obrim l'Avinguda Sant Llorenç i intentem que l'actual carrer Pare Manyanet es pugui convertir en una zona verda amb una llengua d'asfalt que doni accés a les dues entrades que hi ha, tal com ja s'ha fet, ja és una cosa que ja s'ha fet, a la zona de l'estació meteorològica. Una mica el projecte aniria per aquí. Però, com us dic, recapitulant molt la mobilitat, ens l'hem de mirar des d'una perspectiva àmplia. Si només ens mirem una problemàtica conjunta, ens estem perdent tot el conglomerat. Montse? No ho veig igual. Jo penso... No ho veig igual. Penso que la problemàtica davant d'una escola, un parc que està davant d'una escola, no te l'has de mirar des d'una visió àmplia. Te l'has de mirar que és una escola i hi ha nens jugant. I aquí sí, s'ha de mirar per vigilar aquests nens. És prioritari controlar això. És un parc que passa de tenir una carretera a un costat que ara anirà per tots cantons. I això és una inseguretat. I obre el carrer, obre'l, però fes-lo pietonal. D'aquí nosaltres ho veiem així i ho continuarem veient així. Les coses no són fàcils en aquesta vida, però realment s'ha de lluitar per el que es vol. I si realment es veu que pot portar problemes, s'han de fer les coses d'una manera diferent. O és que s'obri el pom i es faci d'una altra manera. És voler fer les coses o no voler-les fer. I jo ho veig d'aquesta manera. Lluís, m'adreço a vostè perquè serà el primer a respondre en el proper bloc. Han citat diverses vegades també Vilallons. És veritat que el municipi el formen Sant Julià i Vilallons, que són dos pobles amb problemàtiques diferents. Què podríem fer diferent a Vilallons? Què voldrien canviar des del PSC Vilallons? I dins d'aquesta pregunta incloc també el carril bici. Fins on ha d'arribar el carril bici? Ara construirem, sabem que es construirà la passera al paral·lel al Pont de l'Eix. Llavors, fins on hauria d'anar? El carril bici hauria d'anar fins a Vilallons i també s'hauria de fer fins a Folgueroles i fins a Call d'Atenes. S'hauria de fer que poguessis anar a qualsevol poble d'aquesta manera. El carril bici aquest, veig que allà on hi ha el pont, ha quedat mort allà. No sé què va passar, però es tenia d'haver acabat i havia continuat allò el primer. En canvi, doncs, no ho han fet i tinc entès que, bueno, que s'ha de tornar a fer comptar o el que sigui. I el resto que s'ha fet, sí que he vist que havien deixat un espai molt perdut entre el carril bici i la carretera. Hi ha llocs que poder hi ha 2 metres i la vall al mig. Dius, la vall hauria d'estar a tocar el carril bici i poder ampliar una miqueta aquella carretera i ja estaria, perquè aquella carretera és molt estreta. I si se li donés un metre i mig, ja estaria solucionat el problema. Vull dir, això sí, després de Vilallons, bueno... Tenen una església molt maca, que es veu que no la veu ningú, que algú m'ha dit que si traguessin aquell vidre, en fiquessin un vidre templat i tal, que es veigués, perquè és molt maco, que hi ha un safareig, que també diuen que també es podria arreglar. Bé, 4 cosetes per donar-los una mica més d'encant amb el poble aquest, que bé, poble, és de Sant Julià, però... Propostes per Vilallons des d'ABB, Cristina. Nosaltres, amb Vilallons, venim una mica amb 4 grans propostes. La proposta número 1 que tenim amb Vilallons és d'entrada que en el context que estem de crisi climàtica s'ha d'assegurar una cosa bàsica. Vilallons és un municipi que té aigua i té aigua de molt bona qualitat, però no ens agradaria que Vilallons passés problemes i ens agradaria doncs, que a part de seguir tibant del seu pou, del pou principal, doncs, es poguessin connectar també a la
la xarxa d'Osona Sud. Per tant, un dels projectes que portem és connectar Vilallongs a la xarxa d'Osona Sud. Després, un altre dels grans projectes que portem per Vilallongs és connectar les dues línies elèctriques que acaben a Vilallongs i que han de permetre sectoritzar avaries en cas de tenir talls de llum. I han de permetre que els talls de llum, si són, siguin molt breus o siguin inexistents. Per tant, això, com molt bé sabreu, no és una competència de l'Ajuntament, és una competència de la companyia elèctrica. Però aquí l'Ajuntament pot fer molt, i ha fet molt en altres aspectes, per pressionar la companyia elèctrica perquè ens faci aquesta inversió i asseguri el subministrament de llum tant al nucli com sobretot als disseminats de Vilallongs. Llavors, l'altre gran projecte que portem per Vilallongs i que també va molt de la mà del que dèiem del turisme, que ara, recapitulant amb el tema del turisme, jo convidaria tothom a fer la ruta a l'aeròdrom i a fer la ruta modernista, perquè tenim rutes turístiques que estan molt bé i que només s'han de conèixer. Per Vilallongs també teníem pensat, i això ho ha treballat ja en Lluís Solanes, fer un petit circuit pel voltant del poble, que sigui un circuit que es pugui fer peatonal i que tingui un encant, sobretot pensant en els nens, que moltes vegades van a dinar en restaurants del municipi, doncs que puguin fer abans de dinar un circuit peatonal amb una temàtica i que sigui també un atractiu turístic. L'altre gran projecte que portàvem per Vilallongs, ja l'he deixat anar abans una mica, és pensant en l'habitatge. Hi ha un problema d'habitatge i moltes vegades només pensem en Sant Julià. Vilallongs té unes masies immenses que moltes vegades la família que hi està vivint no la pot mantenir i es troba que el seu fill, si es vol independitzar o s'ha de quedar a viure allà i no pot fragmentar l'espai de vivenda. Això és una de les coses que també portem i que intentarem, doncs, facilitar que aquestes grans masies es puguin compartimentar i pugui viure més d'una família. Per tant, pensem molt en Vilallongs. Ja vam demanar també una subvenció per arreglar, per fer-li una mica de rentat de cara a l'antic Ajuntament. Per tant, per nosaltres sempre Vilallongs és el vivim, i anem, i som, i és un tema prioritari. La veu del poble, Montse. Nosaltres vam parlar amb gent de Vilallongs i ens van explicar una mica les problemàtiques que ells veuen. Una d'elles seria tancar la plaça. Moltes motos entren en contradirecció i veuen a venir que tard o d'hora hi haurà un problema. Diuen que ja fa temps que ho demanen i no hi ha manera. Arreglar la zona d'aparcaments. També creuen que s'hauria d'arreglar. També tenen un parc infantil que el tenen molt descuidat. En general es queixen de que no se'ls té en compte. Està molt bé que totes aquestes iniciatives que diu que tenen, el que sap greu és que no les hagin fet fins ara. Llavors, fer pujar el municipal més sovint, perquè també troben a faltar això. Accions també per al museu. Voldríem fer nosaltres un museu a Vilallongs, sempre i quan ho conscienciaríem amb la gent de Vilallongs, perquè si una cosa volem fer nosaltres és parlar amb la gent. No fer les coses perquè nosaltres les volem fer, sinó perquè realment la gent les vol. Veiem que a l'Ajuntament de Vilallongs no se'n fa pràcticament ús i realment és molt maco i té la seva part d'història, i crec que estaria molt bé poder-lo arreglar i poder-li donar un ús una mica més cultural i poder-hi posar, per exemple, un petit museu de fotografia antiga i d'altres coses d'artistes locals, i que podria ser com un museu viu. Això donaria, doncs, una mica més de riquesa al poble, i es podrien crear, doncs, per exemple, uns codis QR, per exemple. Això s'hauria d'estudiar bé, perquè se'ns va ocórrer i realment pensem que és una idea maca. I es podrien posar en diferents llocs de Sant Julià i Vilallongs i fer, doncs, una mica de ruta turística aquí també, doncs, que podés accedir les persones que vinguin i un cop acabat, doncs, tinguessin un tant per cent de descompte en restaurants, tinguessin, doncs, per exemple, algun detall o una botigueta, i seria una manera, doncs, de, per un cantó, donar-li la importància que té Vilallongs, que realment és per on comença tot, fa molts anys enrere, i per l'altre donar una mica més de vida al turisme i de retruc al comerç de Sant Julià. Marta, vostès van ser els primers a fer córrer una foto de grup que se l'havien tirat justament a Vilallongs. Era una declaració d'intencions, això? Sí, perquè nosaltres a Vilallongs hi volem també fer petites coses. Mira, nosaltres per Vilallongs sí que volem que hi hagi millors connexions i serveis, i volem aconseguir que la gent de Vilallongs se senti plenament integrada amb el nom de Sant Julià de Vilatort i Vilallongs.
Llavors també tenim previst, com diu la Montse, restringir l'accés a vehicles no utilitzats a la plaça. Volem proveir de vilallons de cartells informatius perquè hi hagi, com dèiem abans, accions, que no hi hagin accions incíviques, perquè hi hagi, és un poble tranquil, i volem que continuï així i volem que es respectin els veïns. I llavors també el tema de senyalització de cara als vehicles pesants, que es veu que s'equivoquen i se'n van cap a Vilallons i és un problema a l'hora de fer-lo girar. Uh-huh. I el tema de Vilallons, nosaltres, una cosa important, tenim constància del pou que parlava la Cristina, que esteu des d'on treuen l'aigua la gent de Vilallons, tenim constància que existeix un problema amb aquest subministrament d'aigua. Aquesta aigua prové d'una propietat privada que va signar un conveni amb l'Ajuntament i acaba la vigència d'aquest conveni ara pel juliol. Segons ens han informat els propietaris, que hi vam estar parlant ahir, ja van comunicar que no renovaven aquest conveni per incompliment per part de l'Ajuntament de les condicions. I aquest contracte que té aquesta propietat es rescindirà el dia 22 de juliol d'aquest any. Nosaltres, evidentment, farem tots els possibles per garantir a la propietat el manteniment de les instal·lacions que reclamen per assegurar que a Vilallons hi hagi subministrament d'aigua, que ja de prou tenim problemes aquest any amb l'aigua i la sequera i tot plegat. Vull dir que això penso que és un punt important que hauríem, no sé com ho té l'Ajuntament, però em sembla que no ho teniu gaire arreglat. Si els sembla, hem de ser molt breus perquè tenim poc temps, sí. Ens sap greu perquè han parlat i han exposat les seves idees. Ras i curt, els hi voldria demanar això, pel que fa a cultures i festes. Hem parlat una mica de cultura, sobretot relacionat amb Vilallons. Cultura i festes de Sant Julià, Vilallons, què cal millorar? Què cal afegir? Els agrada com està plantejada la festa major? Els agrada la renovada fira del Tupí anomenada Keràmic? Que això sempre genera debat. En aquest cas, Cristina, comencem. Què cal canviar, millorar o deixar-ho? O... Som on volem ser. D'entrada, en aquesta última legislatura ja s'ha fet una inversió molt important de 50.000 euros treta d'una subvenció per millorar l'equipament del Saló Catalunya. Tenim un equipament que és de primer nivell i, sobretot, el més important, no només maquinària, sinó que tenim un equipament viu. S'ha donat espai a joves cineastes, es fan presentacions de llibres. Hem entrat dins el projecte Docs al Mes per tenir una vegada al mes un documental premiat en certàmens internacionals. El poble està més viu que mai, només cal agafar l'Info Vilatorta i mirar-te l'agenda cultural de cada setmana. No? Jo penso que un poble no és només la seva festa major, que n'estem molt orgullosos, sinó que és molt important potenciar una agenda cultural continuada al llarg de tot l'any. I penso que això ho hem fet i ho hem fet molt bé. Ara bé, com molt bé dèieu abans, sempre hi ha coses a millorar. I la cosa que tenim nosaltres a millorar és que hem observat que l'únic període de l'any en què el Saló Catalunya no té tanta activitat és la franja d'octubre-novembre. Llavors, en aquesta època de l'any, el que volíem era impulsar un cicle de teatre vinculat al teatre amateur, doncs perquè hi pogués haver una programació regular de teatre en el Saló Catalunya. Pensem que això és una mica el que ens falta per poder completar una agenda cultural que ja avui dia només cal mirar-la, seguir-la i sobretot participar-hi, ja es veu que és de primer nivell. Cristina, gràcies. També, Montse, breument, la cultura, quines propostes tenen? Doncs també tenim potenciar el talent local. Pensem que és molt important no només potenciar els equipaments, sinó les persones. Pensem que per aquí s'ha d'apostar. Pensem que l'equipament és molt important portar-lo al màxim de rendiment, al màxim. El Saló Catalunya pensem que està molt desaprofitat per lo maco que és i que s'hi pot fer molt. També pensem que falta el teatre, donar-li un impuls molt gran al teatre. Potser perquè jo vinc de gent del món del teatre, el trobo a faltar. Penso que aquí s'hi pot fer molta feina, des de fer uns pastorets a fer obres petites que poden fer diferents grups des de diferents escoles. Penso que és important potenciar tot això. Llavors també proposo fer packs culturals, estaria bé. Tot això va bé perquè també fa que es faci un teixit cultural i un teixit social. Realment estaria bé fer més fires, es podrien fer fires molt maques,
que no es fan, per exemple, el Palmar Diabal, que es fa a Vic, hi ha altres llocs a Taradell que també es fan, per què no fer-ho a Sant Julià? Fer un Halloween més extens, que cada vegada és més xulo, i també ens agradaria aquí doncs, posar-hi una part important. Ens agradaria, per exemple, per Sant Joan fer-ho més intens. Realment, tot el que és cultura i tot el tema del turisme i tot el tema de fires, penso que podem potenciar-ho molt més del que està. Gràcies, Marta. Vale, com diu la Cristina, sí que es fan moltes coses al poble, nosaltres també ho entenem així, però se'n poden fer més. També entenem que és molt difícil la participació de la gent, costa molt que la gent participi, hem de fer-hi alguna cosa, hem d'apretar la gent perquè s'impliquin al poble. Potser no sabem com ho hem de fer ara, però ho sabrem. Llavors, nosaltres també volem potenciar la biblioteca, ja que la tenim, li hem de donar un valor i, sobretot, que tingui molts actes i molta agilitat de propostes i que hi hagi molta cosa. Volem crear una taula d'entitats per garantir-ne la comunicació i la continuïtat. Volem vetllar també perquè hi hagi una programació estable de cinema, teatre, música i, sobretot, amb el donar prioritat al talent de la gent del poble. Llavors, també volem fomentar la participació dels joves a les festes populars. Vale? Tant amb actes, esdeveniments, fires, que des dels tupinots ells també, també organitzin aquests actes i aquestes fires, que siguin part de l'organització, també. I, Lluís, propostes culturals per Sant Julià i Brallons? Les que hi ha estan bé i sí que es poden fer més fires i cosetes d'aquestes. Vull dir, tampoc no... Tots estan dient el mateix, en el fons. Que es pot fer algú més. Entrarem a la recta final del debat. Cristina, molt ràpid. Jo només volia afegir una cosa molt ràpid, que ara m'heu fet pensar que parlàvem del talent local. Jo només volia afegir que espero que tothom conegui la mostra d'art local que es fa per Festa Major, que es fa precisament per potenciar el talent local, que en tenim molt, i el concurs de pintura ràpida, entre moltes altres coses que es fan per potenciar el talent local. Ja està, gràcies. Entrarem ara a la recta final del debat, que, com dèiem al principi, és el famós minut d'or. Sisplau, vostès estaven avisats que tindrien un minut, per tant, intentin cenyir-se a aquesta mesura de temps. Començarem amb en Lluís Creus. Lluís, per què la gent de Sant Julià i Vilallons ha de triar la papereta del PSC el dia 28 de maig? Bueno, perquè nosaltres també pensem que el millor és la gent del poble i que s'han de fer coses a favor de la gent del poble. Vull dir, hi ha moltes activitats i molts serveis que no hi són i que es poden potenciar. Vull dir, per exemple, per dir alguna cosa, ho he dit més d'una vegada, es podria fer una clínica dental que els del poble tinguessin com un abono, que quan vas a la piscina que et fas un abono i que et surt molt barat. Doncs que si t'has de fer un implant, si te'n vas a Vic i et val 1.200, doncs que allà te'n valgués 300. I a l'Ajuntament no li costaria un duro, perquè amb aquells 300 pagaria els gastos. I com això, molts serveis de cara a la gent gran, que cada cop són més, i també de cara a la canalla, doncs, que puguin fer activitats de coses que no hi siguin. Ser una mica innovadors, pensar per la gent. Vull dir, per nosaltres el poble és casa nostra, i a casa que no falti de res, saps? Vull dir, és això. No, res més. Marta, també el seu minut d'or. Jo... Per què haurien de votar Marta Cornelles al capdavant? Primer de tot, permeteu-me que doni les gràcies al Nou TV i al 9-9 per organitzar el debat. Gràcies a tots vosaltres, candidates, Txell, Carles, per posar-ho tot tan fàcil i, sobretot, moltes gràcies a tots vosaltres que ens esteu seguint. I ara sí, anem per feina. Va, nosaltres som un grup que en políticament... Bé, nosaltres, en política nosaltres normalment estem acostumats a escoltar moltes promeses i això. I jo no vull ser una política normal, per tant, no vull regalar promeses, no vull fer grans projectes, perquè difícilment es poden complir i molt sovint aquests es converteixen en decepcions, no? I des de Compromesos ja estem i estem explicant el nostre programa i tenim clar el projecte que volem fer. L'única promesa i garantia que us podem donar, això sí, és que ens hi deixarem la pell. I ens hi deixarem la pell per aconseguir un poble amable, un poble tranquil, alhora viu, posant les persones al centre de la política municipal. I treballarem, això sí, incansablement per fer fàcil el dia a dia de tots vosaltres, però sobretot treballarem per ajudar a fer més feliç la vida de la gent.
I ara sí, si el dia 28 ens doneu confiança, junts ho aconseguirem. Molt bé, Marta, s'ha senyit molt bé el temps. Montse Sans... Jo sóc més perillosa. Ho ha d'igualar, com a mínim. Minut per la veu del poble. D'entrada, moltes gràcies a tots per donar-nos, com deia la Marta, per donar-nos la possibilitat de ser aquí i poder donar aquesta informació al poble i al municipi. I ara ve el meu minut. Si voleu un canvi perquè esteu descontents de l'equip de govern actual, el canvi som nosaltres, perquè el nostre objectiu és fer una política més respectuosa, basada en l'empatia i l'escolta activa. Nosaltres sortirem als carrers i mirant sempre on són les mancances per treballar d'una manera coherent i eficaç. Som un equip de persones amb l'únic objectiu de fer del nostre municipi un lloc millor, on tothom hi tingui cabuda i respecti a tothom. Som un equip nou, però amb molta actitud. Volem un Sant Julià de Vilatort i Vilalleons més viu, més actiu i participatiu, on es miri per les persones, per totes les entitats, comerç, cultura, educació, esports. Els canvis, a vegades, generen por i desconfiança, però són necessaris per avançar. Per tant, si esteu cansats de la política actual, on sempre estan per sobre dels seus objectius unes sigles, i realment voleu ser escoltats i cuidats, no ho dubteu. Doneu-nos un vot de confiança i voteu el canvi. Voteu-nos a nosaltres, la veu del poble. Gràcies, Montse. I ara sí, finalment, el minut d'or per Cristina Sunyer, al capdavant d'ABB, acord per Vilatort i Vilallons. Bé, abans de començar amb el minut d'or, jo només agrair també tant l'oportunitat que ens ha donat el Nou TV com la feina que heu fet vosaltres com a moderadors, com la implicació de les companyes. I ara sí que començaria jo amb el meu. I gent de Sant Julià, Vilatorta i Vilallongs, nosaltres ja sabeu què som. Nosaltres som fets, no som paraules. I jo començo amb una sola promesa, l'única que faré, que és que si finalment sóc alcaldessa, us emplaço a tots el 8 de febrer de 2025, que és un divendres, a quedar tots al Saló Catalunya a les 8 del vespre i fer un repàs si hem complert amb les promeses que s'han posat sobre la taula en aquest debat. Votar BB és votar un poble obert, sostenible i sobretot és votar un poble viu, un poble que el sentim. Els de la llista d'ABB ja ens coneixeu. Som gent honesta, transparent i que ens agrada el compromís i sobretot que ens estimem el nostre poble. Volem treballar molt, treballem molt i ho volem seguir fent al vostre costat i per tots vosaltres. Finalment, us vull demanar a tothom que sobretot aneu a votar. El 28 de maig és molt important que tothom voti, i sobretot que ens feu confiança. El nostre poble s'ho mereix. El nostre poble és imparable i ara no ens mereixem una frenada en sec. Aquests dies, parlant amb vosaltres, noto que molta gent ens fa confiança, que molta gent està al nostre costat. Per tant, si doneu suport a la nostra llista, evitarem la fragmentació del vot i evitarem també que Sant Julià pugui parar el seu creixement, el seu impuls en algun moment. Voteu per seguir avançant, voteu ABB i voteu perquè Sant Julià de Vilatorta segueixi sent el poble que és. Gràcies, Cristina. Ara són 10:06, fa una hora i mitja llarga que hem començat. Ho tancarem aquí. Gràcies a tots quatre per haver-nos acompanyat. Sort amb la campanya, encara queden uns dies intensos. També moltes gràcies als espectadors que ens han seguit des de casa. I com ho dèiem al principi, amb Sant Julià hem començat aquesta ronda de debats electorals al Nou TV. Demà recordin que a la mateixa hora serem en directe a Tona, des de la sala La Canal. També un altre plat fort per les eleccions municipals, amb un debat, en aquell cas, de 6 bandes. Gràcies. Adéu-siau. Bona nit.